Hola, què tal? Benvinguts de nou una vegada més ací a la nostra casa, al Saló, al nostre Saló Paco Peluqueros. I bueno, en aquest programa anem a donar-vos unes quantes idees com eixirà un event tant de dia, tant de nit. Anem a parlar un poquet també de lo que són els tratamients capil·lars, de melenes. Bueno, n'hi ha una diversitat molt bonica, molt interessant, que jo crec que vos ajudarà un poquet a aquest estiu 2022. I bueno, ara sí que anem a baixar un poquet la veu, perquè vaig a convidar-vos a entrar, que tinc a Sara, que és l'experta de trataments capil·lars. S'ha fet d'ahir algun tractament. Què vos pareix si entrem? Endavant. No, un poquet de silenci, Sara, per favor. Passeu, avant. Passeu. Muy buenas, Sara. Muy buenas. Bueno, Sara, anem a molestar un poquet al nostre client, però bueno, estem veient que este viatge tens un cavallet. Correcte. Què és el que estem fent? Explica'm-nos un poquet. Pues vos explico un poquet que el tema de l'espa capilar, així en el nostre saló, no és una qüestió de sexes. Nosaltres tinguem clientes i tinguem clients també. Això és per a cavaller, tant per a cavaller com per a senyora. I en aquest cas, que en treballes el que estàs fent-li? Estem fent-li el tractament detox, el tractament purificant, per a una persona que té molta grasa, vale? L'ajudem perquè tinga menys. Vale, i una curiositat per a l'audiència que ho conega millor. El detox és important fer-lo abans o després de l'estiu? Pues molt important, abans i després. Mira, abans, però... exactament, per a tratar-ho, per a començar el tractament antes de l'estiu i després per a eliminar tota classe de cloros, tot el raio solar, de bactèries adherides, tant al cabell com al cuero cabelludo. Molt bé, perfecte, bueno, tinguem això relajat. Ja ho sabeu, no sols les dones són aptes per a aquests tractaments, sinó el cavaller també. Bueno, i ara crec que és el moment de deixar el client un poquet en exposició del producte. I anem a aprofitar un poquet i anem a avançar. I vos ensenyaré. Anem a avançar a una model que tenim ahir a finalitzar, que li has fet un tractament, veritat, Sara. I hem fet un tractament a la nostra... Bueno, molt bon dia, Andrea. Bon dia, Andrea Carmineta. Andrea, una xica espectacular, una xica molt volguda per nosaltres i la tenim de nou així en casa. Vale. Pues Andrea, el que hem volgut fer-li per a començar l'estiu és un tractament d'hidratació un poc més profund, per a donar-li molt de brillo, com pugueu veure. És un cabell natural, el que té Andrea. És una passada de brillo el que té aquest cabell. Sí. I el que diem abans, després de l'estiu tornarà, i el tornarem a treballar-lo, a deixar-lo a punt. Per a començar ja... Seria convenient també en aquest cabell fer-li un detox o ja passem altres tractaments? Exactament. Tampoc se trata d'anomenar, no? No, no, però, no, exactament. No, però, però són limpieses, no? És una limpieza el que anem a fer, és una hidratació un poc més profunda per a començar l'estiu. El cas d'ella és un moño natural, no té ningú problema, no té grasa, no té caspa, no té res, un moño molt bonico, i en hidratar-lo, de moment ho tindrem molt bé. Que molt bé, que no sol és el brillo el que vol dir que el cabell està hidratat, sinó un cabell en brillo pot tindre també falta d'hidratació de llargs a puntes, que és el que més se castiga la clienta en casa i és el que més li aporta i s'ajuda nostre en el saló. El deixem arreglar per a passar un estiu de lo més bé, i a setembre tornarà i el tornarem a ficar a punt. Moltíssimes gràcies, Andrea, a disfrutar d'aquests cabells tan bonics que tens. I bueno, si vos pareix, anem a tornar a passar al saló. I Sara, sí que passes amb nosaltres. Passe amb vosaltres. I bueno, vos convidem. Espero que vos hagi agradat aquesta secció. Bueno, Sara, anem a començar. Bueno, primer anem a saludar a Maria. Com estàs, guapa? Moltes gràcies. Moltes gràcies una vegada més. Bueno, així tenim una melena espectacular, Maria. Sí. Sí que li havíem fet un poquet de color, no, Sara? Però molt, molt sutil. Ha sigut un color que jo volia recuperar quan ella era molt xocoteta. I aquest rubio bebé que tinguem, ja vull recuperar un poquet de gradaet, exactament, de gradaet solar, molt, molt sutil. Ara, sense perdre la sensació que tenim. Sí, havíem fet una combinació un poquet de matisos i al mateix temps l'acabat, que ens interessa molt, sí que l'haureu vist alguna vegada per al carrer, en aquestes xiques tan guàpies, en aquestes melenes XL, és un pentinat surfero. És una ona molt trenca, molt desfeta, molt important també, que quan se vos queda el cabell així un poquet frit, és el que està de moda, no ho abandoneu això, no es comenceu a esclafar-ho perquè si no entrem ja en els anys 70 i no és recomanable per a aquest tipus de melenes que se quedi així molt soltet. Estem veient que porta també un flequillo cortina en el que li dona molt de moviment a aquesta melena. Vegeu quin cabell més meravellós. Està perfecta ja per eixir de festeta un divendres, un dissabte o està inclús avui també, que estem entre setmana. Moltes gràcies, Maria. Bueno, i anem a passar endavant, així anem a passar a Lucy. Hola, Lucy, moltíssimes gràcies una vegada més, sempre comptem amb ella també.
Bueno, estem veient ja un pentinat que n'hi ha molta demanda en la peluqueria, és una coleta. En la coleta, l'última vegada, ja en el plató, ja parlarem que n'hi ha molta diversitat d'elles. En aquest cas, sí que l'havíem fet prou rissaeta, amb molt de volumen, perquè se quede molt informal, que no siga ben feta. Marca en la ratlleta al costat i sí que li havíem donat una onda que és més coneguda com les ondes de Hollywood. El per què? Ho porten molt les famoses en l'alfombra roja, són ondes marcaetes ja per el pòmul de la clienta, una ona molt elegant. La puguem fer molt pentinaeta o hasta inclús més desfeta, més desenfadar. Al mateix temps, què és el que està portant la clienta? Seguretat ante ella. En un moment donat pot estar tocant-se el cabell i ella pareix que se senta molt segura, perquè n'hi ha moltes que no s'acaben d'atrevir a l'hora de portar tant de cabell despejat. Com no? En la part esquerra de la clienta l'havíem marcat en una trena. La trena sempre està de moda, sempre, des de ja fa molts anys, diguem que és un mític en la peluqueria. Esta trena sí que li l'havíem marcat, la típica de sempre, enganxaeta ja, pegant-li al voltant en la coleta. Jo crec que és una bona idea per a eixir qualsevol dia ja per a dinar, acompanyant en la nit, acompanyant en un poquet de festeta nocturna ja. Bueno, i anem a acompanyar a Júlia ara, anem a veure a Júlia. Hola, Júlia. Moltíssimes gràcies. Grandíssim. Per haver-te prestat una vegada més. Portava una melena molt gran. Una XL. I s'ha atrevit a tallar-se el cabell i està molt fàbrica. Bueno, vegeu a veure quina... Quin canvi et va pegar, Júlia, aquí hi ha tots els espectadors que sí que coneixen aquesta gran dona, sí que hauran vist el canvi. El mos havíem clavat en una midi pronunciant també un poquet de bob. Què és el que passa en el bob? N'hi ha moltes vegades que quan se'l talleu dius, bueno, i ara què és el que faig? Ja no me puc fer res en aquest cabell? Ningú n'ha trepentinat, només que porta el bob? No, estem molt enganyats. Este bob dona molt de partit. Se poden fer 500.000 pentinats. En aquest moment ne vaig a dir alguna aixina rapidet. Un no de tants, marcar la ona per així davant. Ve a ser també una ona, diguem, de Hollywood. El puguem fer també un poquet de ratll al mig, en el que mira també com li canvia el rostre. Estem donant-li molt de volumen de llarga puntes, en la ratlla no li donem mai volumen, i hasta inclús el que puguem fer és enganxar-li-lo un poc igual de dalt i deixar-li tot el que més va més soltet. Se queda ja un pentinat més juvenil. O sigui que el bob ens dona molt, molt de xoc. Bueno, moltes gràcies, Júlia, i a triomfar en este bob. Bueno, Natàlia, com estàs, guapa? Moltíssimes gràcies a Natàlia també. Què li havíem fet així? Una altra coleta, Sara, en este cas s'encarrega, Sara. A la talla el que han fet, com han tornat moltíssim les coletes, anem a pegar-li la volteta. I ja hem optat per la risa que porta Lucía, ells l'han ficat un poquet més llissa, l'han deixat un poquet. Una hora més estiraeta. Exactament, és que ha quedat molt juvenil. Se pot gastar inclús per a tots els dies, si vas a un event o vas a una celebració. Efectivament, el que sí que m'estic donant compte jo és que a Natàlia sí que li havíem marcat el pentinat molt distint a Maria, que estàvem dient de no entrar en els anys 70. Sí que havíem entrat en el cas de Natàlia. Natàlia, veieu que porta una ratlleta al mig, porta molt ben fetet, molt acoplaet, i està inclús tapant-li un poquet de front. Això ja és el gust d'ella mateixa, el puguem, perquè la veieu un poquet més de front. El puguem tirar un poquet més avant, marcant-li un poquet més la siena, ja és la comoditat que tinga cada una a l'hora de fer-se-lo en casa. N'hi ha moltes vegades també, que estava comentant en Lucy, que a l'hora de fer-se una coleta, un arreplegat, moltes tenen molta por, però no, no n'hi ha que tindre por, no n'hi ha que tindre por perquè el pentinat després se desfà i ja està, i moltes d'elles s'emporten una sorpresa. Què passa? Que si fem una coleta i diuen, ostres, no és el resultat que jo m'esperava, ara m'agrada, i repeteixen moltes vegades. Inclús si volguessin també un poquet més estiuent, que podrien també ficar-lo un poquet fijador, perquè me l'estiraet, i pareix que... I se queda superguapa. Moltíssimes gràcies, Natàlia. Gràcies, Natàlia. Moltes gràcies. Bueno, i anem a passar a l'altra part del saló. Bueno, anem a continuar, Sara. En este cas, muy buenas, Paqui. Buenas. La meva germana. És la nostra rubieta. Moltíssimes gràcies, sí, la rubieta nòrdica. Conta'mos un poquet què és el que han fet en el color, Sara. En Paqui sempre hem volgut fer aquest tipus de rubios perquè ens agrada moltíssim. Aprofitem que té un poquet de caneta, no molt, i li fem este rubio així un poquet més glacial, un poquet més xelaet. Sí que n'hi ha vegades que depèn de l'època de l'any, el puguem fer un poquet més gelat, un poquet més cendre, un poquet més fumaet... Però sempre és el rubí. Exacte, sempre és en la família del claret. En el corte, què és el que havíem fet? Havíem fet una simetria molt marcadeta per dalt de l'orella, ja no és la grenyeta llarga com estava portant-se abans,
sigue-li dissimulant, tapant-li un poquet el front, no perquè n'hi hagi ninguna imperfecció, sinó perquè ens agrada molt quan li queda frontalment. Esteu veient en la part esquerra també, li havíem fet un escalonet, una simetria, un degradat en el que baixo porta rapaet i ja aquesta part ja li puja per damunt de l'orelleta. Si abaixem un poquet el cabell, estem veient la nuqueta, és una nuca molt curtigua, és un corte pitxi. Este corte pitxi sí que vos tinc que dir que és molt apte per a marcar un poquet el collet. Sempre marca molt la figura allargant el collet quan entrem en un corte pitxi. Molt còmodo. A més, un consell vaig a dir-vos, els cortes així allà curtets estan molt de moda a partir dels 40 per ahir. Acabáis de cumplir, Paqui. Moltíssimes gràcies. Bueno, anem a passar en Vero. Muy buenas, Vero, guapa. Moltes gràcies per vindre. Tenim ganes de veure't. Bueno, Sara, explica'm-nos que porta un color espectacular. Sí, te conto un poquet. Vero se feia molts reflejos, molt dorats, molt xulos, i va vindre un dia al saló i diu, Sara, el vull un poquet més blanquetes. Me va dir, no ets més blanquetes. Així és que han fet un poquet de Sandra, si podeu veure. Bueno, porta una diversitat de matisos, porta dos quants matisos, així ficats. Perquè la gent s'entenga, correcte, han ficat un poquet d'hora, però i un poquet també de matís en Sandra, vale? I se mos ha quedat dos tonos molt, molt xulos i molt atents. Que està molt de moda, aquesta diversitat. I després canviarem colors, però és un treball tècnic que ve amb molta força per a aquesta tardor, eh? És una tècnica que porta micropunto, perquè se mos no té un poquet més els colors. Sí, esteu veient, sí. Una diversitat impressionant de matisos, el que porta Vero. Ja l'han canviat un poquet, val, Vero? Sí, mireu-la frontalment. Frontalment sí que està molt de moda, ens agrada molt com queda en el rostre, quants colors es pugem fins a la part de dalt. És un treball de color en el que ja vas començar a fer-se a final dels 80, principi dels 90. Ja pujàvem fins a l'arrel, la part frontal. Hi ha molta gent que sí que dirà, sí, jo me'n recordo, jo m'ho vaig fer en aquell entonces ja. Bé, doncs ara hem tornat a ello. I vegeu com està espectacular, com sempre, Vero. Moltíssimes gràcies, guapa. Moltíssimes gràcies. Bueno, i ara, Sara, anem a passar a Sonia. Moltes gràcies, Sonia, per vindre una vegada més. També sempre s'ofereix a estar amb nosaltres així. Sí que anem a ensenyar-vos una coseta molt curiosa en el que molta gent que mos seguís per les xarxes socials ho hauran vist. És un alchemi. Què és? El color màgic, que és un color màgic que anem a fer-vos un poquet en directe. Què passa en aquest producte? És un producte que anem a aplicar-lo, és idóneo per als cabells així més fosquet. El fiquem, no és ningú tipus de maquillatge, però sí que va canviar la tonalitat del seu cabell. Podem aplicar tant en l'arrel com en el monyet, en el monyo sol, però en aquest cas sí que ens agrada una cara molt fresqueta i l'havíem fet diguem un topo de bailarina. Anem a fer la comprovació. Esto, fijeu-se bé, perquè va a canviar la tonalitat depèn de la temperatura que hi ha en aquest moment. En aquest cas gastarem el secador perquè vegeu la temperatura, però si després la modelo mos sis fora... Vale, doncs anem a començar i un momentivo... Anem a fer la demostració, correcte. Un momentivo, Sara. Ara veureu com canvia. Estem passant aquesta tonalitat, més coneguda com pavo real, i ara aneu a veure ja, anem a tirar-li un poc igual més d'aire, Sara. Esteu veient com va canviant un poquet la tonalitat? No sé si s'aplega a apreciar molt. Ara ja. S'inclina un poquet el cabell, Sònia. Esteu veient-lo. Sí, està canviant prou. I ara, si vos pareix, en la part esquerra, per a que vegeu la varietat de tonalitats que n'hi ha, anem a fer el mateix en aquest costat d'ací, per a que vegeu i pugueu triar, més que triar, personalitzar el vostre pentinat a l'hora de deixir, d'arreglar-se una nit de festeta, un event, qualsevol tipus d'event, és que és un treball molt finet, molt elegant. Sí que quan algunes vegades l'havien comentat i la gent ha dit «Ai, ai, que por, que por!» No, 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 que va, per l'amor de Déu. Si mireu l'elegància, per favor, és una passada. En aquests moments el tenim nosaltres en exclusivitat així en el saló, en exclusivitat en la zona, i pugueu, una vegada més, repetir, personalitzar el vostre treball. Estem fent una coseta així ràpida per a que vegeu l'efecte, però sí que, per mig d'unes plantilles, puguem
fer algun dibuixet, personalitzar-lo, com abans estava dient. Anem a marcar-lo un poquí o més per així, a veure si s'aprecia com li va canviant el coloret. No sé si a lo millor per falta de llum, per falta de llum igual, però sí, nosaltres sí que ho veiem. Com va canviar? Estàs veient un poquí o? Esteu veient la part esta d'ací i la part més coneguda com pavo real. Queda molt estilós el pentinat, queda molt elegant i una vegada li l'havien ficat el color en el replegat este del moño bailarina, és que canvia totalment, canvia totalment. És molt curiós també perquè després tens un event, estàs en el carrer i tens una tonalitat en l'arrel del, del cabell i després és que quan ja entres al saló és que te canvia i n'hi ha molta gent que quan ho coneix diu bueno, però què li ha passat a esta xica si tenia uns reflejos en tonalitats blaves, ara són més verdosets, més moraet, bueno, n'hi ha més gamma, colors terra, pugueu personalitzar. Vinga, va, feu-se l'ànimo. Bueno, Sara, i jo crec que ja vam presentar molts treballs i ara sí que anem a saludar-les, vinga va, anem a acompanyar, quasi tinguem a totes les xiques i als xics, i a tots, a Erika, a Sònia, a Natàlia, a Maria, a Lucía, a Júlia, a Vero, a Paqui, a Andrea i a Sandra, moltíssimes gràcies per la vostra col·laboració una vegada més. I bueno, a vosaltres, companys de Comarcal, desitjar-vos molt bon estiu, molt bones vacances i anem a tornar en setembre amb moltes idees, les piles molt carregades i amb molts colors ara que ja estem nerviosos ja en tots els colors que ens entren per a la tardor. Bueno, moltíssimes gràcies a tots, molts besets i una abraçada molt gran per a Comarcal Televisió.